L'actualitat econòmica continua lligada als dos principals temes que ens han acompanyat en aquests últims mesos. Per un costat, les tensions inflacionàries globals i per l'altre, les ingerències del govern de Xi Jinping sobre els grans conglomerats tecnològics xinesos. Així, la inflació continua sent la gran preocupació dels inversors actuals. Tot i que la dada de l'IPC americà del mes d'agost del 0,1% ha quedat per sota de les expectatives i a una certa distància del 0,3% que vam tenir al mes de juliol. Això ha suposat un punt d'inflexió en la pujada continuada dels preus, la qual havia estat propiciada principalment per l'encariment de les matèries primeres, pels colls d'ampolla en les línies de subministrament global amb la conseqüent pujada dels preus del transport i per l'escassetat mundial de microprocessadors, que ha provocat parades continuades en les fàbriques, especialment del sector automobilístic. Arribats en aquest punt, ens hauríem de plantejar si l'inici d'un procés de tapering o, d'una altra manera, de retirada de les injeccions monetàries per part dels bancs centrals pot arribar a tenir un impacte real en l'alleugeriment dels preus o, per contra, únicament serviria per satisfer a una part del mercat desitjosa d'eliminar aquesta tipologia d'estímuls i provocar una caiguda generalitzada dels mercats. Mirant cap a Orient, el govern xinès continua la seva croada contra els grans holdings tecnològics. Ja no només són les empreses d'educació online o les grans companyies del sector del e-commerce, sinó que ara el regulador vol limitar el número d'hores que els nens xinesos poden dedicar als videojocs, impactant de forma directa sobre un dels sectors més lucratius del país asiàtic. A més, la suspensió de pagaments del gegant immobiliari Evergrande ha generat una forta sensació d'incertesa en quant a les possibilitats reals de la Xina d'arribar a convertir-se en la potència hegemònica mundial. Tot això, sumat a la voluntat real del govern de crear nous gravàmens a la riquesa, amb la posterior caiguda del consum, ha generat una certa incertesa regulatòria que ha llastrat els principals índexs de renda variable xinesos amb retorns negatius propers al 10% en el que portem d'any. Així doncs, i per concloure, ens trobem en un període de canvis rellevants, on haurem d'adaptar les nostres carteres a un escenari d'inflació transitòria i ens mantindrem expectants als mercats xinesos a l'espera de la resolució de les tensions regulatòries internes que viu el país.